l'any 2014, quan començava aquesta pel·lícula, amb la crisi tremenda que ja és impossible fer cinema, i l'antic director amb el que vaig fer de Pelayos em ve i em diu: tinc una idea, i no me l'expliquis perquè serà impossible fer una pel·lícula. I me l'explica, vull fer un musical sobre els desnonaments protagonitzat per la Sílvia Pérez Cruz. I veus com no ho has d'explicar. Perquè era un projecte absolutament seductor, no? Llavors, una mica la idea del musical és que el musical, o quan els actors, tant l'Oriol com la Sílvia, com el Lluís Omar, com l'Adrián Ozores, com l'Ivan Benet, quan canten, expressen una sèrie de sentiments. Expressen els sentiments de la gent que està patint, de la gent. No és tant, hi ha 200.000 desnonats, no són tant xifres, sinó són persones i són els seus sentiments. I les cançons serveixen per transmetre una mica els seus sentiments. I per això em va semblar una proposta superdiferent, supernova i dic, per què no? Fem-ho. Que tal vez ya no exista la manera. La proposta em semblava molt arriscada i molt valenta. I fins que no vaig començar a sentir les cançons i vam començar a assajar i la Sílvia ens va explicar quina era la Sílvia i l'Eduard, de quina manera volien enfocar les emocions dels personatges a través de les cançons, jo no les tenia totes. Jo confiava cegament perquè confio en ells, però tenia una expectativa molt curiosa. Deia, com sortirà això? Realment no entenia com es podien fusionar aquests dos mons, diguem el tema social dels desnonaments amb la música. Però ha estat espectacular, molt orgànic, d'una manera molt natural, i amb això té molt a veure, evidentment, els ideòlegs, que ells ho veien molt clar. I el talent de la Sílvia. I el talent de la Sílvia, que també ens va conduir. Nosaltres cantem poc, la que evidentment és la veu de la pel·lícula és la Sílvia. Plasmar la crisi dins del cinema, doncs, hi ha molts tipus de cinema, hi ha molts tipus de gent que fa cinema, de molts productors. Pots fer cinema per fer diners, pots fer cinema perquè tens la necessitat imperiosa d'explicar una història, pots fer cinema per compromís social, i al final fas una mica cinema del moment que et toca viure. I el moment que et toca viure ara mateix, o fas una comèdia absolutament diferent i pur entreteniment, o expliques el que està passant, i el que està passant i el que estàs visquent és una crisi. Per tant, expliques una crisi. I sí que hi ha compromís social, però el que és evident és que el cine és entreteniment, com diuen els americans, entertainment. O sigui, el més important d'aquesta pel·lícula és que és entretinguda, que t'ho passes bé, que et distreus, pateixes, no pateixes, i després sí que hi ha un missatge i un compromís social en el qual es retrata tota la crisi del 2007 avui en dia. Però hi ha gent que fa cine explicant una mica el que li ha tocat viure. El panorama ha canviat moltíssim. Jo vaig viure quan vaig començar amb 18 anys, que vaig fer el sèptimo dia amb Carlos Saura, vaig viure, en aquell moment estava fent televisió a Catalunya, feia teatre, podia estar en èpoques en què estava fent teatre, cinema i televisió alhora, tot combinant, un any de cul, ets jove. Era una època en la que semblava, o jo era jove i pensava que això seria sempre així. Evidentment ha canviat. Ha canviat moltíssim, a nivell cinema roda molt menys, la televisió també és més, hi ha menys sèries a TV3, has d'anar a Madrid també cada vegada està més complicat, però jo crec que el tema és trobar alternatives i evidentment tots ens hem d'anar reinventant, però és evident que hi ha un poc apoyo, diguem, a tot el cultural, no?